Els aranesi e araneses, sigam de naixement o d'adopció, hem hereus d'un país, d'una terra, d'uns valors i d'un coneixement que els nostres avantpassats han soñat al llarg de segles. Ara, els homes i enes d'Unitat d'Aran volem prendre tot aquest gran legat que ens impulse en el futur. Hem un equip capable, comprometut, amb fermes conviccions i amb il·lusió que guardam endavant artenye una societat més forta, més cohesionada i una Val d'Aran amb més oportunitats a tutti. Perquè hi ha força encara i volem que ens acompanyes en aquest camí. Si tu també creus, el problema 28 de maig, vota més unitat per Aran. Vota Unitat d'Aran. Més atenció a les persones per a Val d'Aran que aguant-se. Més sostenibilitat per a terra d'oportunitats. Més innovació per a nova economia. Més present per a joanesa d'en futur. Més esport per a societat d'en valors. Més llengua i cultura per a identitat viva. Més autogovern per a una gestió propera. Més unitat per Aran. Vota Unitat d'Aran.